Yes, automàtic. Bravo! Sabeu qui és el botó màgic? El botó màgic és un amic molt especial que vam fer el taller de costura, on treballen la Dolors i la Mònica. I què hi feu allà, noies? La mancada. Estem executant. Afilar l'aguador I bulla. i agulla. Feu servir per cordillera? I agulla. I agulla. I a propet d'aquell taller, a vegades, porten algunes coses especials, no? Hi ha una escola i els nens hi van, fan servir bates. En feu servir vosaltres? No? No feu servir bates? Sí. I els que en feu servir, què porteu aquí? El nom. Doncs les noies el broten, no? I aquell botó, com aquest, en teniu algun? Sí? Teniu algun botó? Teniu algun botó? Sabeu si és màgic? Sí, també. Doncs aquell sí que ho era, perquè quan va veure lo bé que s'estava allà, com reien i lo bé que s'ho passaven, i va voler quedar. I sabeu què feien de dia mentre les noies treballaven? Sortien amb elles, però a la nit, quan se n'anaven a casa a descansar, el botó llegia tots els contes que trobava per explicar-los als nens amb l'orella mentre es dormen. I avui el botó el tenim aquí, potser ens en explicarà un. Voleu el botó? Però sabeu quin conte ens porta el botó avui? No. Quin? El de la lluna. De paciencia, por favor. Arriba la bola. Una lluna. I la lluna, dalt del cel, brillava i brillava. I tothom es preguntava, quin gust deu fer la lluna? No sabeu? Doncs per allà, una tortuga que passava... Una tortuga. Maria, ens ensenyaries el signe de tortuga? Clar que sí. En les dues mans, una sobre l'altra. I fent així, A veure com feu tortuga. Això és en llengua de signes i molts companys nostres parlen així. Doncs la tortuga mirava la lluna i ella pensava quin gust deu fer. I per trobar-la va pujar dalt del turonet. Ens ajudeu tots? Sí! Quan estava dalt, va aixecar el braç ben alt, no arribava perquè la lluna era massa lluny. I per això vam cridar un amic. Un elefant. Oh, quin elefant! Maria, ens ensenyaries com és l'elefant? clar. En una sola mà, con la trompa. Són una colla d'elefants, Qui va descobrir? Qui va dir a l'elefant? Vine, puja la meva esquena. I l'elefant es va enfilar dalt de la tortuga. Esto no me cuadra.
es va enfilar tota l'elefant. I no ho sabeu com menja de girafa? Herba! Què més menja la girafa? Fruita! Fruita! Una! Veu planta? Que bona! Pizza! Patatas! Vino! Cerveza! Ya comido No se la sabe? ¡Casi! A part d'estirar el coll, va estirar el braç ben albenat i diu... ¿Cómo que? Que no se sabe, I va estirar llavors. una estirada. Maria, Maria s'aniràs a estirar. Posem el braç així. D'acord? I El braç, per què poses el braç així? El braç, perquè és un arbre. El braç és així. A veure... I ara l'esquirol fa l'esquirol. Salta. Una pujada de l'esquena. I l'esquirol es gira. Una pujada de l'esquena. I l'esquirol, ai, el llop, es va enfilar dalt de l'esquirol.
¿Y dónde es el ratolí? Vine, puja la meva esquena. I el ratolí es va enfilar per la costa de la tortuga, per la tomba de l'elefant, pel coll de la girafa, per la cua de l'estrel, per les barbes de llop. I quan va pujar dalt, Bravo! i va fer nyec, nyec. Niet. Sabeu què va tastar? La lluna. La lluna. Com és la lluna? Formatge. Sabeu? De què fa tastar? Formatge. Sí. Voleu un trosset de lluna? Jo també. Vols un trosset de lluna? Mira. Yo sí. Por ahí también hay. La que sea. Yo. Necesito ayuda. Mariona, sisplau, puja. A veure, recordeu de totes les paraules que té la cançó de la lluna? Què diu? La lluna, La lluna, la pruna. la pruna. Que la pareu, la pruna. Vestida, vestida, de don. El dol és de color negre. Va vestida de color negre. Vale? A veure com feu negre. Sí, des d'aquí. Tu pare, Com és pare? Dos dits. Tron, barbeta. pare. Crida, La mare, mare. Dos dits una altra vegada. Costat i costat. Ara, vol, no vol. vol, no. Per què ho dius al revés, Maria? Perquè en llengua de signes els negatius i els verbs van sempre al darrere de tot. D'acord? Molt bé. Això, per tant direm vol, no. A veure. Café. I ara ja ho sabeu tot. Vinga, la lluna, la pruna. I el sol. A veure el sol aquest mariner. Mariner, Un barret de mariner i un bigot de senyor. Perquè si fos marinera, com seria, Maria? així, primer. I la arracada de mà. Però tu vols portar una arracada. Barret i bigoti. A veure què és bigoti. Tu pare. La crida. I sa mare. També. També. I heu de fer quan crideu, crideu així. No, crideu, Bueno, a veure com crideu. I si està bé?
Thank you.